Benvinguts al meu primer vídeo de YouTube. No és el meu primer vídeo, però sí el primer que publico, ¿vale? Llavors, bueno, aquí estamos. De què tracte? Pues bàsicament és una setmana fent el TFG. L'entrego a finals d'aquest mes i deixem un que podria estar millor, ¿vale? Llavors, què farem? En comptes de donar-me 4 setmanes per fer-lo, el vull acabar en 2. Per què? Pues perquè sóc una persona que m'agrada estressada de la vida. O sigui, no trobo cap altra mena d'explicació lògica amb aquest fet, ¿vale? I ja estaria. Pels que no em coneixeu, soc la Maria. I soc a quart d'òptica optometria a la UPC. Tot i que vic a Lleida. Ja us hi tarem tant, fem uns subes bajas. Ja sabrem. Tinc 21 anys i no sé. Realment avui hauria d'estar a la muntanya, era el plan que tenia, però el Tomàs Molina ha decidit que plourà tota la setmana. Llavors, avui ens passarem el dia a la biblioteca, com unes currantes, a full. A full perquè, bueno, és que no tengo otra. No tengo otra. Ah, que se pixa el cotxe. No, no. Doraemon està que sembla aquí Doraemon. Ara he estat un rato a la Bíblia i no sabeu el que m'ha condit aquest rato. O sigui, feia temps que no estava tan in en algo, saps? Estava allí... Truco. No, en sèrio. Javier. Recordo que en el seu moment he deixat el paraigües al cotxe. Pues ara plou. Otra cosa. Això, ara estic a punt d'entrar al gimnàs, ¿vale? Què passa? A mi me toca avui fer cama. Però ara m'he adonat de que porto aquestes sabates, ¿vale? I no puc fer cama amb aquestes sabates. Llavors, què faig? Esquena bíceps. No porto tovallola. Això és una senyal de que avui no havia de vindre. Que me conec. Que a la tarda no aniré. Llavors què? Me salto avui el dia del gimnàs? Pues no. És que jo sol vaig o al matí o al migdia. És que a la tarda la tinc vetada. O a la nit. O sigui que el gimnàs que vaig jo ara tanca a les 10 i per mi això no és nit. Oli. Bueno, ara estic gravant des de l'iPad, ¿vale? Llavors la qualitat és la que és. Me encuentro editant el vídeo. I ara són les 5 de la tarda. I per què estic gravant des d'aquí? Avui tenia pensat penjar un vlog al TikTok, ¿vale? Què passa? No sé, estic nerviosa. O sigui, jo no penjo aquestes coses
per intentar ser famosa ni res, no. Penjo perquè tota la vida que ho estic gravant, doncs mira, ho provo de penjar, saps? Tot i això, i que me la peli, em fico nerviosa igual perquè dic, i si dones molt cringe, Maria, en plan, i si estàs donant puto cringe? Jo cringe no vull donar. Però bueno, que ho penjo igual, I llavors, clar, si té uns quants likes, doncs com a mínim me sento validada, i si no en té, dic, Maria, que has fet, saps? Tinc ganes de borrar-los. Però no passa res. Aquest és el meu vlog, el que penjaré ara. Realment el vaig gravar abans de Setmana Santa i som a maig. Ahir vaig dir, va, demà el penjo. I com que està fent mal temps, i aquí el vídeo se veu, vale, vaig vestir en jersei i màniga llarga, perquè és abans de Setmana Santa, com estic dient. Llavors, ara aquests dies, com que està plovent i tal, doncs més o menys quadra amb el temps i que la gent se pensi que és d'ara, però no és d'ara, no és d'ara. Penjo, Penjat. Ritual. El meu ritual és el primer like i el primer guarda. 5. Acabo de dinar, continuaré editant això que m'estava fent i després cap a la Bíblia un altre cop, vale? I d'això ens l'oblidem. Ens n'anem al gimnàs. L'assassinat de Carlos Javier Ruido Peña va condicionar a Santa Coloma, Gràcies per acompanyar-nos. Tornem tan aviat com puguem amb noves històries de foscor.